我是安卫卫，我是一个来自中国的艺术家，住在柏林。Hi, how are you? Hi. El govern del teu país et va detenir, et va torturar, ha perseguit i ha destruït la teva obra. Ets un perill per la Xina. No em considero perillós. Soc un artista. El fet d'expressar-me lliurement forma part de la meva feina i per mi és imprescindible. Com a artista, he d'expressar la meva opinió sobre el món que m'envolta. I això inclou la vida i la política. Només als països sense llibertat, on no hi ha democràcia, es té por de l'expressió dels artistes. Dius que la teva obra pertany a la gent que no té veu. Qui és aquesta gent? Són la majoria de la societat. En alguns països pobres o poc desenvolupats, ja sigui per la guerra o perquè tenen un govern totalitari, molta gent no pot tenir veu. Però als països democràtics també hi ha molta gent de qui probablement no se sent la veu. Quina és la funció que ha de tenir l'art en aquesta societat? Per la societat, l'art sempre ha tingut la funció d'enllaç i comunicació. Els artistes, a través de les seves expressions, revelen els problemes que observen o viuen. Per la teva feina com a artista, has hagut de marxar del teu país. Ara vius a Europa. Ha valgut la pena? Tot i que no sigui a la Xina, la meva feina i els meus esforços encara els enfoco als àmbits relacionats amb els drets humans i amb la llibertat d'expressió. Per tant, això ha ampliat el meu horitzó. I com veus Europa? Com veus les llibertats en aquesta societat europea? Podem observar que a molts països europeus hi ha una tendència cap a la dreta o l'extrema dreta, i que la política s'està tornant més conservadora. Sovint veiem com aquests mateixos països europeus, de forma irracional, plantegen l'exclusió dels immigrants, límits a la llibertat d'expressió i als drets humans. Per tant, crec que el problema dels drets humans és mundial. Si els països europeus no saben protegir la seva pròpia llibertat d'expressió, la del seu poble, la de la seva societat civil, si no són capaços de protegir els drets bàsics dels ciutadans, aleshores, poden exigir que respectin aquests drets a la resta del món? Jo ho poso en dubte. Has anat a Lledoners a visitar Jordi Cuixart. Us coneixíeu abans? Com l'has vist? Abans de visitar la presó, no ens coneixíem. Havia tingut una trobada amb l'expresident de la Generalitat a Bèlgica, a Brussel·les. Vam debatre si el fet que els països de la Unió Europea no es pugui garantir la protecció dels drets humans i la llibertat d'expressió suposa un perill per la societat europea. En aquell moment vaig decidir visitar les persones empresonades per motius polítics. Això té un significat especial per mi.
perquè jo he estat un pres polític a la Xina. Al meu país, que és un estat totalitari, els presos polítics no són un fenomen estrany. Però em resulta increïble que a Europa, una societat considerada lliure i democràtica, hi hagi presos polítics per organitzar manifestacions pacífiques. També em sembla increïble que portin més d'un any a la presó sense judici. La visita a Lledoners m'ha impressionat profundament i m'ha sorprès. Sobretot per dos aspectes. En primer lloc, l'espai. És una presó molt civilitzada i humana. De fet, no tenia la sensació de ser en una presó, excepte pel fet que la porta estava tancada. En segon lloc, entre els presos que hi vaig conèixer hi havia Jordi Cuixart, que és líder d'una entitat cultural. Empresonar una persona com ell em sembla increïble, i encara més que li demanin una pena de 17 anys. Fins i tot a la Xina, dubto que se li apliqués una pena com aquesta. Tot i així, crec que són un grup de persones amb molta capacitat i amb molta consciència dels seus drets i llibertats. Vam estar parlant i em van dir que, malgrat enfrontar-se a molts anys de presó, tenen les mateixes conviccions i encara consideren les seves accions com un dret que en una societat normal estaria protegit. No estan penedits del que van fer, perquè creuen que ho havien de fer i que així protegien els drets de la majoria de la població. Quan vas conèixer Carles Puigdemont, vas dir que et semblava una persona valenta, però hi ha molta gent que considera tot el contrari, perquè va marxar de Catalunya. En el seu cas, es pot considerar un asil polític. Va marxar perquè no reconeix el sistema judicial d'Espanya, que pot empresonar una persona que lluita per la llibertat de forma pacífica. És una mesura bàrbara. Des d'aquesta perspectiva, cadascú es veu obligat a protegir-se la vida i els drets. Per tant, no crec que l'asil polític, en aquest cas, suposi una acció covarda. Han lluitat pels seus drets polítics i han expressat les seves expectatives polítiques. El fet que ara siguin presos polítics o exiliats a l'estranger, lluny de casa, són les conseqüències que han pagat pels seus ideals. En aquest sentit, són valents. En comparació, un govern que, per eliminar les veus diferents, empresona els dissidents per castigar-los, és un govern covard. Tu també has hagut de fugir del teu país per la teva activitat. Ara et sents un home lliure?
És habitual que hi hagi una opinió equivocada. Molta gent creu que la restricció de la llibertat d'expressió només es dona en països comunistes o totalitaris. De fet, he fugit d'un país on es viola la llibertat d'expressió, amb un sistema de censura estricta i repressió. És a dir, amb el desig d'eliminar qualsevol veu oposada a l'oficial. Però a Europa o als països anomenats democràtics també hi ha un gran problema de llibertat d'expressió. Tots sabem que els principals mitjans de comunicació obeeixen tendències polítiques. En realitat, la veu de molta gent encara no es pot sentir. Fins i tot a Europa, la majoria de mitjans de comunicació no volen parlar de problemes com ara l'existència de presos polítics. El cas de Catalunya és un bon exemple. Si hagués passat en un altre país, hi hauria hagut més discussions a Europa. Però com que ha passat a Espanya, la resta de països de la Unió Europea ha evitat ficar-s'hi. Crec que el problema de la llibertat d'expressió no només existeix en països totalitaris, sinó a tot el món. Però en cada cas es posa el focus en qüestions diferents. Ara sembla que la por i l'odi s'estan imposant a tot arreu. Com es lluita contra això? Sota la globalització econòmica i política, la societat es polaritza. Molta gent comença a posar en dubte el desenvolupament social i econòmic. La situació econòmica empitjora. I en aquest escenari, el conservadorisme puja. És una tendència evident. Això fa que la societat retrocedeixi i que la gent només estigui pendent dels problemes del seu país, amb una mirada estreta, sense tenir en compte els drets humans ni les llibertats des d'un punt de vista més ampli. Les polítiques, per tant, retrocedeixen. A què té por, Ai Weiwei? Com a individu, no tinc por de res. Per mi, la vida en si mateixa és un miracle. Poder venir a aquest món i comunicar-me amb altres persones, observar els miracles que es produeixen per tot arreu, això ja supera la meva expectativa. He de dir que sóc feliç. Ara bé, em preocupa que tots els avenços i el desenvolupament que ha aconseguit l'home, si no protegim els principis de justícia i igualtat, acabin perjudicant aquesta generació i la següent, que no se sentin feliços i no se'n beneficiïn. Moltes gràcies. Thank you very much. Thank you. It's nice talking to you. Un plaer tenir-te al Preguntes Freqüents.